jo em dic Anna Climent i enllace en una cosa que ha dit Rafael de que si som capaços de buscar-li algun subterfugi de per què se'n va Rafael, bé, jo crec que ens hem quedat tots gelats de fa una setmana a ara perquè ningú s'esperàvem que Rafael prenguera aquesta decisió, ens ha sorprès moltíssim a tots i és una gran pèrdua. El que passa és que cadascú pren les seues decisions i tots les hem de respectar, per tant, que sapigueu que ha sigut una sorpresa molt, molt gran per a tots els que estàvem ací. Rafael m'ha demanat que faci una miqueta de la meva biografia, perquè alguns en coneixeu però no teniu per què. Jo estic vinculada al blog o tot el que nacionalistes d'Alcoi en el seu moment, des de la mateixa edat que Rafael, ell i jo vam començar com en el grup de joves d'Alcoi. El que passa és que jo no he mantingut mai una actitud molt activa en el partit, sempre ha sigut de manera col·lateral, m'he presentat a algunes eleccions, però mai en una posició que poguera eixir en la llista i no he tingut... La meva vinculació moral sempre ha sigut en el partit del Bloc Compromís, però no he tingut mai ninguna rellevància activa. Com a formació meva, bé, jo soc biòloga, ara d'ací poquet espero ser aparelladora perquè estic treballant en una altra carrera i el més important suposa que és pel motiu per el qual em coneixeu tots és perquè forme part de la coordinadora d'estudis eòlics del comtat que un poquet ve a definir o a resumir la meva trajectòria vital. Sempre he estat vinculada en moviments de defensa del territori i la coordinadora ara és l'expressió màxima i suposo que una miqueta si han decidit que siga jo la que vinga a substituir a Rafael en la regidoria és un poquet per això. Jo crec que el perfil que més puga traure de mi és justament aquesta sensació de que la societat civil moltes voltes té una desvinculació molt potent en la casta política i és justament perquè tota aquesta generació de polítics que s'ha desvinculat completament dels problemes de la societat ha creat dues esferes molt importants, la gent i els seus problemes i els polítics que estan en un altre lloc intentant resoldre-los. Quan intentes aunar els dos sentiments i intentes que això funcione, normalment no ix bé i els polítics continuen aferrats al càrrec, continuen mantenint-se i hi ha molt pocs exemples on pugues tu realment sentir que els polítics estan resolent els teus problemes. La política que a mi més m'atrau és la política local i comarcal perquè crec que és el lloc des d'on més es pot ajudar i sentir que el ciutadà és important, perquè les altres polítiques no deixen de tindre una miqueta una distància visceral que no pots evitar i que hi està, no? Suposo que és per això que m'han elegit a mi i bueno, estic molt agraïda. Per a mi suposa un canvi molt potent perquè, com bé li dia a Rafael que li agrada l'esport, és com jugar en l'equip local i en l'equip visitant al mateix temps. Normalment els col·lectius de qualsevol cosa, de defensa del territori, per exemple, solen anar en contra dels polítics que són els que els posen les barreres per a poder defendre les seues reivindicacions. I jo crec que ja és hora de que trenquem aquest tòpic. A mi m'agradaria convidar a tota la gent que com jo sent inquietuds per canviar la societat i per canviar el sistema, però que sent pavor o pànic a fer un vot a la política perquè resulta que en la política estan els malos. Hem de donar-se compte, i aquest és el motiu per el qual em van aconseguir convèncer a mi, hem de donar-se compte que si sempre estàs des de la barrera, que si sempre estàs queixant-te de les coses, però quan tens l'oportunitat de canviar-ho, no aprofites aquesta oportunitat, valga la redundància, aleshores estàs sent un covard. Perquè ser sempre la persona que es queixa i la persona que diu que els altres estan fent-ho mal i no ser capaç d'assumir un lideratge i dir, bueno, doncs vaig a fer-ho jo i vaig a ser capaç de que totes les coses de les que em queixava a veure si en veritat es poden aplicar o m'estava queixant en buit. Per tant, considero que és un repte molt novedós en la meva vida
perquè jo sempre he estat en l'altra cara de la barrera i sempre m'he mirat des d'una certa distància i era molt bonic i molt fàcil el poder criticar. I ara no, ara entre a formar part dins d'un grup polític en el qual vaig a rebre a la gent que em dirà però tant que dies tu i ara què? I això és la meva gran sensació de no decebre, perquè jo tinc, com tota la gent del bloc Compromís, però jo que acabo d'entrar tinc un peu dins i un peu fora. O sigui, la societat civil a la qual no vaig a deixar de pertànyer, és a dir, continuaré en la coordinadora i continuaré en les reivindicacions dels molins de vent, estarà ahí apretant aquí els polítics en els quals jo també formaré part. Per tant, sí que tindré un peu, sí que estaré jugant en l'equip local i en el visitant al mateix temps. Però bé, a l'expectativa i en molta il·lusió a veure què és el que... I intentant així estar a l'altura de Rafael, que és el que ens deixa el llistó ben alt. Moltes gràcies.